Nostres avis rentaven la roba i Machineus, com declara, estava a l'aigua aleshores. El Saler és un poble de gran valor per la seva condició de patrimoni real que va impedir fins al segle XIX l'explotació en massa de les riqueses forestals i faunístiques de la Devesa. L'Albufera va ser denominada aleshores la joia de la corona i com actual joia de València que és, reivindiquem la seva protecció. Es conserven com a tradició les passejades en barca i s'ofereixen, tant en el Palmar com en el Mirador de l'Albufera, un lloc considerat una de les finestres de València, de les imatges de València que més hem de caronar per la influència turística que arriba. Respecte a la franja litoral, des de Pinedo fins al Perellonet, malgrat els seus vells capvespres, la deficiència de sorra que es trasllada a les platges de la ciutat de València ens ha de fer reflexionar cap a la seva protecció. Volem que els pobles siguin per a les seues gens perquè qui millor que nosaltres per a tindre cura d'ells. En realitat estem més prop del que sembla perquè la distància entre els ciutadans i ciutadanes de València amb la seva horta no és principalment física. Hem de recordar que l'Horta de València té més de 1.200 anys d'existència. Són terres que han vist floreixer i morir conreus com els cereals, la vinya i la morera. La imatge actual que tenim de l'Horta, que té les seues arrels en el segle XX amb la introducció del taronger en la dècada dels anys 50 del segle XX en la zona nord i l'auge de l'Horta Lisa, no correspon a la seva imatge històrica. En realitat hem de fer menció a que per a ser horta necessita d'un element clau, que és l'aigua. En realitat són terres vertebrades per sèquies i en aquest sentit s'hauria de reflexionar cap a la sensibilització de la societat sobre la importància i la transcendència de la cultura tradicional de l'aigua en l'Horta de València, des del punt de vista patrimonial, medioambiental i de sostenibilitat. Tanmateix, el retrocés de la superfície conreada és una realitat en marxa des de fa unes dècades. L'horta tradicional ha anat perdent terreny per la construcció de grans infraestructures i per l'expansió urbanística. Les expectatives de construcció, la baixa rendibilitat de l'agricultura i la desvalorització social del treball de l'agricultor han estat les principals causants d'aquest abandó. L'objectiu és frenar la degradació d'aquest paisatge urbà mil·lenari, un dels últims espais d'horta mediterrània metropolitana que perviuen en Europa. Característiques històriques, ambientals i culturals, l'Horta de València és un paisatge singular fruit de la relació de l'ésser humà amb el territori. Una activitat agrícola i una estructura històrica basada en una xarxa de sèquies, camins, alqueries, barraques, tenim unes competències molt limitades. Reclamem la preservació de la nostra identitat i que aquesta sigui compatible amb una dotació suficient de recursos i infraestructures. Per allò i per això estem treballant per avançar cap a una descentralització efectiva amb l'objectiu de la creació de tres noves juntes de districte, sud, oest i nord, que estiguin dotades de recursos, amb un pressupost específic i en què s'implementen mecanismes efectius de participació ciutadana. Amb l'horitzó de que democràticament es pugui avançar cap a fórmules que garanteixin una major autonomia política, sempre que este sigui el desig de la majoria dels nostres habitants. Però abans d'arribar a aquest escenari, un nou model de govern existeix ja des de fa uns mesos en els nostres pobles, com per exemple el Consell Veïnal de Carpesa o alcaldes i alcaldesses que s'han organitzat amb grups de treball i discussió o alcaldes i alcaldesses que estan en permanent contacte amb les associacions i amb la ciutadania i el seu equip de govern. Per últim, per finalitzar, m'agradaria fer menció a unes paraules que va escriure el nostre alcalde de Castellar, Alejandro Ramón, i que formen part del discurs de proclamació de nomenament d'alcaldes i alcaldesses pedanis en juliol de 2015, i que diu així: nosaltres venim d'extramurs, de terres d'horta i de marxal, de llocs on encara conservem un horitzó i un paisatge centenari. Som el cinturó verd de la ciutat de València. Som uns aldeanos irreductibles, que encara parlem la llengua del tio Canya i ens agradaria contribuir a fer de València una ciutat més aldeana i hortolana. I dels poblats que la rodegen, un lloc obert al cosmopolitisme i a la cultura.
Nosaltres tenim allò, els nostres pobles tenen allò que a València ara li falta: horta, arrels i identitat. I València té allò que a nosaltres ens falta: serveis, oferta cultural i autonomia. Per aquest motiu és necessari la creació d'un tàndem, d'una unió forta i estreta de treball compartit entre València i els seus pobles, perquè units construirem un futur i amb comunió i esforç millorarem el centre i la perifèria. Som la rel que trenca l'asfalt, som la garantia del canvi i d'un futur millor. Ara és el nostre moment, ara tenim la gran oportunitat de treballar i enaltir els pobles de la ciutat de València. Gràcies. Thank you.